Bueno, Eco, com podeu observar, tenim unes instal·lacions aquí a Sant Boi des de fa 23 anys, que havien sigut l'antiga fàbrica Philips. Vam començar intentant ser un operador logístic posicionat al Baix Llobregat, multimodal, multiclient, i durant aquests 23 anys el que hem aconseguit és tindre una activitat logística cada cop més completa, on donem servei a una cinquantena de clients de forma regular, i la nostra tasca principal és gestionar tot el producte dels nostres clients, mercaderies de tercers. Nosaltres vam començar tenint un àmbit més local, actualment ja tenim un àmbit nacional i internacional, gestionem no només aquest centre que són 55.000 metres quadrats, sinó altres centres que subcontratem o treballem a casa del propi client, i en total ara estem gestionant 200.000 metres quadrats. La nostra activitat és logística que és tota la cura que ha de tindre un magatzem des que recepciona el producte, sigui que entri pel mercat, pel port, per l'aeroport o per carretera, i fins que acaba a casa del client amb tota una sèrie de traçabilitats i de transaccions que es poden produir dintre d'un magatzem. Vam veure que dintre de la nostra política, com a empresa, el que voldríem és tindre més impacte com a companyia dintre de la comunitat. I vam preveure fer una sèrie d'accions, entre les quals haurien d'abarcar àmbits com el cultural, el social, i ens faltava la vessant esportiva. Amb la vessant esportiva vam creure que, sent de Sant Boi i veiem com és la santboiana, el més adient era arribar a tindre un acord amb la santboiana, perquè realment el que ens aporta la santboiana, el que nosaltres volem ser com a empresa, els valors d'un i d'altre encaixen bastant, i home, no cal dir que la santboiana té un prestigi, té una manera de ser, una ànima que ens uneix bastant amb la nostra manera de ser també. En la qual vam veure oportú començar a realitzar una col·laboració que no sigui puntual, sinó una col·laboració més estreta i duradora amb el temps, i això va fer el que vam començar l'any passat, a arribar a aquest acord, que espero que, evidentment, dintre de poc farem el centenari, però que es pugui produir durant molt més temps. Per nosaltres, per Unió Esportiva Santboiana, és una satisfacció molt gran poder comptar amb la col·laboració de les empreses locals, empreses arrelades a Sant Boi, i que aquestes empreses tinguin aquesta voluntat de col·laboració amb el teixit esportiu i social de Sant Boi. Per la part que ens toca com a part esportiva, és una satisfacció molt gran poder aportar els nostres valors, poder ajudar a Naeco a que trobin aquests valors que tenim a l'esport, aquests valors que tenim de superació, d'amistat, de sacrifici, de treball en conjunt, poder transportar-los a l'empresa i que això serveixi per créixer tant a Naeco com en aquest cas Naeco ens ajuda a nosaltres a créixer en l'aportació d'aquests valors a través d'aquesta aportació que ens fa per mantenir els jugadors i tot el que és el teixit esportiu que necessitem a la Unió Esportiva Santboiana, els equips de base de l'escola, passant per tots els equips de formació, els equips femenins, que són molt importants també per nosaltres, i fins a arribar a l'equip de competició.